Bon dia a tothom. Ja hem deixat els minuts de cortesia del diumenge. Benvingudes a aquesta nova jornada del 37è curs d'estiu de la Unipau dedicat al Sahel. Avui arrenquem el dia amb la Blanca Camps Fabré. Bon dia, Blanca. Bon dia. Ella és politòloga i especialista en relacions internacionals. Ha treballat en diversos països del nord d'Àfrica i també de l'Orient Mitjà, amb xarxes i moviments socials i de drets humans. Està estudiant actualment el doctorat. No, ja l'has acabat. Sí. És doctorada doncs, per l'Autònoma, sí. Investigadora en el paper del militarisme al nord d'Àfrica i també a l'Orient Mitjà. És professora associada a l'Autònoma i a la Blanca Erna Ramon Llull i investigadora al Centre d'ELAS d'Estudis per la Pau. Dono la paraula. Després de la teva ponència fem el torn de preguntes. Gràcies. Gràcies, Arantxa. Doncs molt bon dia a totes i estic encantada d'estar aquí, la veritat, bueno, a 5 minuts a casa, de fet, o sigui que em va perfecte. Moltes gràcies per venir un diumenge a aquestes hores i la gent que està online també, moltes gràcies per assistir. I la veritat és que bueno, avui, com m'ha dit l'Arantxa, doncs he acabat la meva tesi doctoral, la vaig defensar fa uns pocs mesos, i us explicaré una mica coses que he anat investigant durant aquests últims anys i que tenen a veure doncs, precisament amb això, no? L'autoritarisme i securitització en temps neoliberals. I explicaré el cas específicament del Marroc, intentaré fer algunes relacions també amb el Sahel, però molt poques, ja aviso, perquè jo el que m'he dedicat bàsicament és estudiar el cas del Marroc. I voldria dir una mica per què el Marroc, per què he estudiat el Marroc. Les meves raons són vitals, experiencials, diguéssim, o vivencials, però també hi ha raons que crec que justifiquen bastant el poder explicar el cas del Marroc no només com un cas sui generis o excepcional, etc., sinó en un cas que ens pot ser interessant per entendre doncs, tota aquesta securitització i com això combina amb l'agenda neoliberal. No? Perquè normalment quan es parla de securitització o de, fins i tot de neoliberalisme en general, doncs parlem sobre els Estats Units, hi ha molts estudis sobre els Estats Units, en el cas d'empreses de seguretat parlem d'Israel, parlem de Gran Bretanya o d'Europa Occidental, o parlem fins i tot en temes d'empreses de seguretat i empreses militars, molt de casos concrets de conflictes armats, o sigui, com sabeu, doncs, quan van ser més famoses les empreses militars va ser en el cas d'Iraq i en el cas d'Afganistan, però sobretot en el cas d'Iraq, no? On hi va haver una explosió, diguéssim, mai tan ben dit, d'empreses privades que, o sigui, que en diversos anys van substituir o van sobrepassar la quantitat de soldats d'Estats Units i de la coalició que hi havia sobre el terreny, no? Llavors, el que no i també s'han estudiat les empreses de seguretat, doncs en el cas d'Europa Occidental i en els llocs on en principi són originals aquest tipus de model de privatització, no? de la seguretat, que després també veurem què vol dir seguretat, no? O com entenem seguretat. Llavors, el cas del Marroc, a mi el que m'interessava molt era veure com un estat, em sembla que tinc la següent aquesta, com un estat que és autoritari, o sigui que és bueno, especialment autoritari i manifestament autoritari, diguéssim, que es basa molt, o un dels poders centrals és la coerció, la violència de l'Estat, diguéssim, el que també es diu seguretat, però sempre jo ho poso entre cometes, no? Doncs com un estat així, on la coerció és tan centrada en els rols del règim, diguéssim, com es pot arribar a privatitzar o a comercialitzar una part d'aquest rol, no? Llavors m'interessava una mica veure això, no? Com aquesta securitització, que potser és molt més evident en estats doncs això, com Estats Units, etc., doncs jo de sobte ho comences a veure al Marroc també, igual que ho podríem estar veient aquí, eh? O sigui, igual que ho veurem aquí, de fet, segurament us ressonaran moltes coses, no? Però en el cas del Marroc i en el cas de règims autoritaris potser no és tan habitual treballar aquest tema, perquè sembla que, bueno, que la seguretat pública, entre cometes, és molt omnipresent i està per tot arreu, no? Llavors, com apareixen
empreses de seguretat, com es comercialitza aquesta seguretat, com es legitima també aquesta privatització, no? I com reforça també un règim autoritari. Val? Llavors, jo li havia posat en aquesta xerrada del tancament de la vida, ja veurem per què, i també volia parlar de la paraula securitització, que ja va haver una escola d'estiu que es va dedicar a parlar del tema de la securitització, no? Però per recordar una mica que per mi la idea de securitització és anar expandint la dimensió seguretat o la lent seguretat, la manera en què veiem qualsevol element o qualsevol problemàtica, fins i tot que pot ser econòmica, social, política, etc., des d'una òptica de seguretat, no? I això és la securitització. Què vol dir seguretat? Des de la perspectiva que jo l'estic treballant aquí, seguretat hegemònica és la que l'Estat o els poders fàctics o les elites, o ja ho veurem després, no? Sancionen, és a dir, legitimen un tipus de violència i en canvi un altre tipus de violència està exclosa, és a dir, la violència de l'Estat està legitimada per protegir un referent concret, no? Seria l'estatus quo, seria la pau social entre cometes, òbviament, seria les fronteres, etc., i un altre tipus de violència que està exclosa i està criminalitzada, diguéssim, no? Llavors això seria la narrativa de seguretat que s'intenta imposar des del règim i des de diferents poders. Vale. Llavors, jo el que volia treballar és això, no? Com es privatitza aquest control social, aquesta violència de l'Estat en un règim autoritari i en el cas del Marroc. Aquí teniu, bueno, la foto de, que crec que és bastant, bueno, que explica bastant també l'interès que té el Marroc en aquest sentit, perquè aquí veieu el rei, Mohamed VI, que li vés en la mà un membre de l'exèrcit marroquí. No? Llavors, això també exemplifica una mica la idea aquesta d'una elit primària molt, molt concentrada, sobretot al voltant de la figura del monarca, però el que també és interessant és que no és només una elit política del règim, sinó també una elit econòmica. O sigui, sabeu que Mohamed VI és el... Bueno, ara ho estava mirant i surt que és el primer rei més ric del món. No? Bueno, això va variant perquè, clar, òbviament no sabem ben bé quina és la seva riquesa, no? O quines són els seus recursos realment, però sí que és un règim que està molt, molt implicat, les elites estan molt implicades a nivell econòmic també, o sigui, no només polític. Per això també ho trobava interessant, això del tema de la seguretat privada. No? Llavors, només per posar-vos una idea de com ho veig jo, també, aquesta violència a l'Estat, o aquesta violència organitzada, diguéssim, em va servir molt un historiador que es diu Charles Tilly, bueno, sociòleg, historiador, que feia un model de quines funcions tenia la violència a l'Estat, quines funcions tenia, no? I ho feia sobretot en relació a Europa occidental, l'Europa contemporània. Però jo crec que serveix bastant i que a mi m'ha servit també per entendre una mica el sentit d'aquesta violència, no? El sentit d'aquesta organització de la violència. I segons ell deia que hi havia quatre funcions principals. Una era per fer la guerra, és a dir, quan els reis o les elites que controlen, diguéssim, un sistema polític necessiten aquesta coerció, aquesta violència per fer la guerra contra d'altres, no? Contra d'altres models, contra d'altres sistemes polítics, contra d'altres estats, etc. També per construir l'estat, és a dir, una violència cap a dins, cap a la població o cap a altres actors que puguin amenaçar la posició principal de les persones que estan a dalt del règim, no? Diguéssim. Per protegir les elites, no només a nivell dins del sistema polític, sinó també a nivell econòmic, no? Per protegir els seus projectes i per extreure recursos, és a dir, també per protegir el model econòmic, com dèiem. No? Crec que això, quan Tilly ho explicava també per la formació de l'Estat-nació i com això havia anat evolucionant i com hi ha moments concrets en què a mi m'ha servit també perquè hi ha moments en què una part dels cossos de seguretat doncs serveixen per fer la guerra i altres serveixen més a l'Estat per controlar la població o diverses tecnologies que serveixen més per controlar la població.
d'altres que serveixen més per protegir les elites, etc, etc, no? I crec que això també és interessant per veure com es va desplegant la privatització i o la comercialització i en quins d'aquests elements, és a dir, per la guerra, ho podem veure en el cas d'Iraq que comentàvem, no? En el cas d'Estats Units a Iraq i la privatització, bueno, i el cas de moltes empreses de seguretat privada. En el cas del Marroc, on jo m'he trobat més és en el, òbviament, en la part de protegir les elites i en la part d'extreure recursos. És a dir, assegurar-se que un status quo d'extracció i d'explotació, doncs, assegurar-se de que es manté, no? I de que les conseqüències negatives, en realitat, d'aquest model, doncs, no pertorben el model en si. No? Llavors, vale, això ho passaré. Això ho passaré perquè, bueno, en aquest anàlisi que vaig estar fent, també vaig intentar fer l'anàlisi històrica, no? De com aquesta coerció va canviant i com aquesta violència va canviant, qui la manté, quins actors se n'aprofiten, en quin moment, perquè òbviament no és el mateix en cada moment, no? El que em semblava interessant, doncs, és, bueno, sobretot la idea de la penetració colonial i l'imperialisme, com veure com aquests diferents recursos de poder, que diguem, és a dir, el capital, la terra, la coerció, òbviament, els mecanismes de l'Estat, la ideologia i la tecnologia, com van adquirint més importància uns o altres en determinats moments. No? I això també estudiar-ho en el sentit de que l'ocupació colonial, doncs, no ve només per la guerra i no ve només per les armes, no? I això ho sabem molt bé en el cas del Marroc, que ve pel deute, sobretot. Ve per establir, bueno, per la guerra, però per establir després deutes que el Marroc ha de pagar, i les primeres institucions que es formen durant l'època colonial o gairebé colonial, és a dir, la primera peça són un banc controlat per Europa, controlat per diversos bancs europeus, i la policia, que serà la que controlarà tot el flux de diners que han d'anar a pagar les reparacions de guerres anteriors amb Europa. No? És a dir, també, això us ho volia ensenyar també per veure una mica com l'element de la violència de l'Estat i de la seguretat, etc, etc, va molt lligada a molts altres elements. No? I jo també m'he centrat també en el de la narrativa i la ideologia i com això, òbviament, va legitimant un determinat model de seguretat. No? Llavors, per anar una mica ràpid, perquè m'interessa fixar-me sobretot en el tema de la seguretat privada, però òbviament també volia explicar-vos una mica l'evolució de la seguretat pública en el cas del Marroc. No? I molt ràpid, bueno, aquí tenim una foto d'un dels judicis ràpids que hi va haver després d'un dels cops d'estat del 1970, bueno, hi va haver dos dels cops d'estat el 1971 i 72 contra Hassan II. Però això va ser una mica després de la independència, que es va dir la independència en la interdependència, que es va fer al Marroc l'any 56, on una de les primeres institucions, òbviament, també va ser la creació de l'exèrcit. No? Un exèrcit que el primer rol que va tenir va ser eliminar tot el que fos possible oposició o possibles models alternatius a la monarquia. Com a estat independent, no? O sigui, com el Marroc com a estat independent havia de ser una monarquia. Tot el que fos qualsevol tipus d'oposició a això, doncs l'exèrcit es va dedicar a eliminar-lo. A més, un exèrcit que en bona part venia també de l'exèrcit colonial, o sigui, els propis soldats venien en bona part de l'exèrcit colonial, no? És a dir, que durant els anys 50, finals dels 50, 60, l'exèrcit es dedica a eliminar la competència. A partir de l'any 63 hi ha aquesta guerra, aquesta petita guerra de les arenes que es diu amb Algèria, que és una guerra del tema de fronteres, no? Que també serveix per legitimar la institució de l'exèrcit. El 71 i el 72, que és quan l'exèrcit ha adquirit massa poder des de la perspectiva del règim, des de la perspectiva monàrquica, adquireix massa poder i llavors és capaç d'amenaçar aquest règim, no? Amenaçar a la monarquia, diguéssim. Què passa amb això? Hassan II se n'adona que té massa poder i
a part de tota la repressió que hi va haver contra els que havien dut a terme el cop i contra la resta de soldats rasos reclutades que havien hagut de participar perquè havien seguit ordres, que tots van anar a parar, bueno, molts van anar a parar en presons presons que no se sabia on estaven, és a dir, bueno, la més famosa és la de Tasmamar. I després d'això, doncs, el que es va dedicar a Hasan II és a veure, es va donar realment d'aquest poder que tenia l'exèrcit i, de fet, ell directament va dir aneu i enriquiu-vos, va construir un exèrcit que tingués també com a objectiu la corrupció i l'enriquiment personal dels grans caps o dels generals que formaven part de l'exèrcit, no? En part això també al Sàhara, és a dir, enviar molta part d'aquest exèrcit a ocupar el Sàhara, bueno, ocupar, que ja estava ocupat per Espanya, però a fer aquest canvi, i per això li dic la saharització, no? I l'enriquiment d'una bona part de l'exèrcit, distreure'l, diguéssim, de qüestions polítiques que eren sobre el model polític i simplement a buscar el seu propi enriquiment, no? Per què explico això? Doncs perquè en aquest moment sí que hi havia una amenaça dels actors, diguéssim, que tenien sobre ells o que tenien el control de la violència política, diguéssim, i no és que l'exèrcit desaparegués, perquè òbviament, bueno, aquí teniu una foto d'una revolta que hi va haver als anys 90 a Fes, que l'exèrcit va estar també al carrer, però sí que en els anys 90, sobretot, hi comença a haver un canvi en què l'exèrcit ja s'ha muntat les seves xarxes de negocis i està més controlat, diguéssim. També la policia ha augmentat molt la seva capacitat i la seva força dins del règim, és a dir, que l'exèrcit baixa, la policia puja, diguéssim, i bueno, el règim es dedica a jugar una mica entre les diferents forces de seguretat per tal de que no n'hi hagi cap que sigui superpoderosa, no? Alhora, en aquest moment, que això també trobo que és interessant, és quan la narrativa dels drets humans comença a ser molt més potent, als anys 90. No? De fet, abans d'aquesta revolta hi havia hagut un informe d'Amnistia Internacional que havia fet, entre cometes, mal a Hasan II personalment perquè els havia rebut i el va criticar, etc. I trobem que hi ha un canvi també en la manera en què el règim reacciona davant de l'oposició, perquè fins aquell moment el règim criminalitzava tot tipus d'oposició d'esquerres, etc., tot tipus d'oposició, no? Però arriba a partir dels anys 90 en què aquesta narrativa de drets humans, sumat també al final de la Guerra Freda, fa que el discurs hagi de canviar una mica, no? Per tant, com canvia aquest discurs? Doncs aquí us tinc exemples de diferents revoltes que hi havia hagut. Als anys 80 la culpa de les revoltes és dels partits, del Partit Socialista, de l'USFP. L'any 84 la culpa són grups marxistes, leninistes, khomeinistes i sionistes, o sigui una mena d'amalgama així d'aquests estranys. I a l'any 90 trobem que ja es comença a fer el discurs aquest de grups criminals i lladres, és a dir, no es culpa tant, tot i que també tindran conseqüències i repressió als sindicats i als partits polítics de l'oposició, sinó que es comença a culpar, doncs, aquella, bueno, això, els vàndals, els criminals, els traficants de drogues, etc. Val? Ho dic perquè això no és nou, però ho trobem ara molt. Llavors, aquest discurs segueix, aquest discurs de drets humans i alhora criminalitzar, o sigui, d'utilitzar els drets humans i alhora criminalitzar, doncs, no a l'oposició, perquè ja no està tan ben vist criminalitzar l'oposició, tot i que segueix sent reprimida, sinó criminalitzar a la gent que fa actes il·legals, etcètera, etcètera, però sense cap mena de... O sigui, despolititzar, diguéssim, l'agència de la població. Llavors, saltem al 2001, i trobem, doncs, la guerra contra el terror, no? Que aquí, bueno, aquí ho he posat amb les sigles, amb l'acrònim en anglès, la guerra global contra el terrorisme o contra el terror. I el que trobo interessant és que, clar, en aquell moment també s'obre aquest segon front, que se'n diu, que és el de la regió sahelo-sahariana, que suposo que també haureu parlat en altres conferències, no?
Però el que és interessant per mi d'enfatitzar aquí és que en aquest moment, clar, la importància d'Algèria com un dels elements que pot ajudar a la lluita contra el terror, doncs, augmenta, i llavors el Marroc també es veu amb una necessitat d'augmentar també la seva posició en tot aquest, a nivell regional. No? Així com dic aquí, el règim marroquí veu la necessitat d'enfortir doncs, aquest paper important com a soci i d'enfortir també els seus vincles amb tot el que és la zona, amb tot el que és l'Àfrica Occidental, no només a nivell de seguretat, però també, sinó també doncs, augmentant tot el que són les relacions econòmiques, culturals, enfatitzant també aquesta idea del sufisme que és compartit en tota la zona, etc. No? Alhora, això també impacta en la securitització del Marroc, en el sentit de que el Marroc es presenta, això ja des del 2001, com a zona lliure de terrorisme, com a l'excepció, de fet es repeteix molt la idea de l'excepció marroquina, tot i que va haver-hi els atacs de Casablanca i que després hi haurà alguns altres atacs a Marrakeix i incidents concrets, no? Però tot i això és capaç de mantenir aquesta imatge de, bueno, no, això són, ja veurem després el tipus de narrativa, però és excepcional, no? O sigui, el règim nostre demostra aquesta estabilitat, que després també ho veurem amb les revoltes del 2010-2011, no? Però el règim, el fet de ser un règim moderat, tolerant, etcètera, etcètera, doncs fa que siguem una zona relativament lliure de terrorisme, perquè a més tenim polítiques antiterroristes molt efectives. I què són aquestes polítiques antiterroristes? El Marroc, fins fa molt poc, es vanagloriava de la intel·ligència humana, és a dir, la capacitat d'extreure informació, però no només a través de la tecnologia, sinó sobretot a través de doncs, tenir orelles a tot arreu, no? Tenir orelles i ulls a tot arreu. No? I tota aquesta xarxa d'informants formals o informals, sobretot informals, a tot arreu del Marroc, doncs és molt important en com es ven el règim marroquí davant d'Europa, sobretot també, no? Davant de França, de Bèlgica, etc., quan li pot passar informació de coses que ha anat traient. No? I de manera també interessant i bastant paradoxal, doncs el Marroc també en aquell moment, en els primers, bueno, fins fa poc, era un dels primers exportadors de combatents jihadistes, no? Pues a zones de conflicte, Síria, Líbia, etc., no? Sobretot a Síria i Iraq. Però això no representa una taca o una manca de prestigi pel Marroc, sinó que al revés, és capaç de jugar aquesta carta a favor. És a dir, nosaltres hi ha tants marroquins, per tant nosaltres tenim informació, per tant heu de parlar amb nosaltres, per tant som importants i hem d'estar a la taula. No? Llavors hi ha tots aquests elements que fan que el Marroc es posicioni també com un actor important. Bueno, aquí teniu un exemple, no? D'aquest. Com el Marroc ha esdevingut una referència, això és autobombo, també una mica. Això crec que és de Genafric, que no és una revista marroquina, però sí que òbviament els lobbies també tenen influència allà. Però perquè veieu aquesta narrativa d'aquesta idea d'un bon model. No? Un model que es tradueix també amb aquesta operació Hadar, per exemple, que és la primera vegada que torna a sortir l'exèrcit, després dels anys 90, bueno, a les grans ciutats, diguéssim, és a dir, que altres zones més rurals o al riu, on sigui, ja s'havia vist, no? Però que torna a sortir l'exèrcit i torna a estar molt present en el carrer. I això, la veritat és que, bueno, si fóssim a França o si fóssim a Itàlia, potser no ens sobtaria tant, perquè allà ja està gairebé normalitzat. Aquí, per sort, no ho tenim normalitzat, això, amb l'excusa del terrorisme, no? Però bueno, sí que parlant amb gent d'allà al Marroc sí que els hi va sorprendre molt, no? Quan es va implementar aquesta operació, vaja. Val. Alhora també un altre dels elements, doncs aquest el Bureau Central d'Investigacions Judiciaires, que és com l'oficina, diguéssim, o la unitat que es dedica sobretot a treballar temes de terrorisme i que es ven també com aquesta nova unitat creada el 2005, diria, aquesta nova unitat, no, potser més tard,
moderna, efectiva, de fet, tots els diaris del règim o acòlitos, diguéssim, li diuen la CIA marroquí, etcètera, etcètera, o sigui que pretenen que tingui aquest prestigi d'eficiència, d'eficàcia, de tal, sempre han desmantellat no sé quantes cèl·lules terroristes, etcètera, sense realment que hi hagi realment una transparència de què passa després, no? Però tenen aquesta imatge, no? O pretenen donar aquesta imatge. Llavors, en els últims anys, hi ha aquest augment d'aquest estat policial que cada vegada més ha ajudat amb aquesta narrativa de la seguretat i del terrorisme, etc. Però alhora també no és només una narrativa que tingui només a veure amb el terrorisme. De fet, ho estem veient ja que bueno, jo diria des de la meva perspectiva que aquesta part de la narrativa va disminuint o es concentra en llocs determinats, no? Però hi ha altres narratives que reforcen aquesta securitització, aquesta posada en escena de tota aquesta seguretat, que fins ara he estat parlant de la seguretat pública, però que també, com veurem, també és tecnològica bueno, i privada, i ja ho veurem, no? Com es legitima, llavors? No només a partir de la seguretat, a partir del tema del terrorisme, sinó a partir d'altres elements. Vale. Llavors, aquí us volia explicar com entra el tema de la comercialització de la seguretat, com aquesta narrativa o com s'explica que de sobte un estat que té tantes forces de seguretat, policials, militars, etc., de sobte, als anys 90, de fet, hi havia com una desena potser d'empreses de seguretat privada, i a partir del... Bueno, de fet, ja m'ho va dir un d'una gran empresa multinacional, a partir del 2001 va ser un boom, no? Òbviament, té molt a veure amb la narrativa, amb el tema del terrorisme, però també hi ha altres elements que tenen molt a veure amb això que jo volia estudiar, que era el tema de l'agenda aquesta neoliberal, no? Perquè el tema del terrorisme podria voler dir que es recluta més gent per les forces de seguretat pública, però per què aquestes empreses privades comencen a veure un gran negoci aquí, no? I quan dic gran negoci és que hi ha centenars de milers de persones que estan treballant, o sigui, les estimacions actuals, o sigui, només són estimacions perquè hi ha diferents dades, però no o sigui, van per regions, etc., o sigui que no us puc dir ben bé quantes persones, però sí que diuen que centenars de milers de persones, sobretot homes, estan treballant en el sector de la seguretat privada, no? I a nivell d'empreses doncs arriben a més d'un miler, no? D'empreses, algunes petites, algunes més grans, algunes empreses internacionals, etc. Alguns dels elements de per què, doncs podria ser també per aquest canvi d'agenda neoliberal, que cada vegada hi ha més empreses, de fet les primeres que venen, que tenen seguretat privada, són empreses grans que, o sigui, és seguretat que es dona a les empreses, és a dir, que tindria una mica aquesta coherència amb això que dèiem de protecció a l'extracció de recursos i a les elites, diguéssim. I per tant aquest canvi també va molt lligat amb tota aquesta privatització de molts altres elements, no? de l'economia. I alhora aquesta privatització massiva de la terra, que ara us explicaré, que de fet Shearing i Stenning ho veuen pel fet dels Estats Units, doncs quan hi ha grans centres comercials, doncs òbviament és una terra privatitzada, diguéssim, una propietat privatitzada massiva, i llavors allà hi ha seguretat privada, no? Això jo pensava, bueno, això potser no s'aplica tant al Marroc, però he vist que he trobat alguns casos que sí que potser podria ser un element interessant que es veu, on sí que es veu aquesta privatització massiva, no? de la terra. Vale. Llavors, un dels elements que volia comentar en aquest sentit, amb el tema de la securitització de la seguretat privada, és també fixar-nos en qui participa en aquesta seguretat privada, no? Perquè hi ha un element, òbviament, és a dir, aquí ho podem veure i en molts països també ho podem veure, no? Si trobes agents de seguretat, moltes vegades poden ser gent racialitzada, bueno, homes migrants, per exemple, o que hi ha una relació de colonialitat moltes vegades, etc. No? En el cas del Marroc, és població marroquina, generalment, són homes,
majoritàriament, encara que si veieu aquí, doncs, això són fotos d'empreses marroquines de seguretat privada i aquí diu que és fals que sigui un ofici exclusivament masculí, perquè òbviament a les fàbriques, per exemple, on només treballen fàbriques tèxtils, per exemple, on només treballen dones, doncs les agents de seguretat són dones, acostumen a ser dones. En events més d'oci o de concerts, hotels, etc., també hi ha dones que són agents de seguretat, però en general és un ofici molt masculí i en el qual, doncs, espera, la majoria són homes sense formació, no? Diguéssim, i que és una de les raons també per les quals, en les entrevistes que vaig fer també em deien que era un dels elements pels quals es deixava que hi hagués aquest tipus de seguretat o aquest tipus d'ofici, no? Perquè són molts homes que amb alguns amb els que vaig parlar, per exemple, doncs venien de fàbriques que havien tancat o de zones més rurals i acabaven amb aquest tipus de feina per, en les quals en teoria han de tenir, els han de formar, però que la majoria no estaven... no havien accedit a cap tipus de formació i, òbviament, les condicions són molt precàries. No? El que és interessant d'aquest element, de veure també qui està treballant, i a més deia la part aquesta colonial, diguéssim, que potser no es veu perquè allà som marroquins i estem al Marroc, no? Però sí que és veritat que una part important de la seguretat privada va a les empreses, empreses occidentals també, hi ha la part també d'agents que protegeixen els VIPs o grans executius de les empreses que venen de visita, per exemple, etc. O sigui que certs elements d'aquests també els podem trobar, no? Llavors, bueno, el que volia dir també en el tema de la seguretat privada és que és un rol secundari, o sigui, no estic intentant dir, com seria en el cas d'Iraq, que és importantíssim el tema de les empreses militars, en el cas del Marroc segueix, òbviament, sent un element molt important la seguretat pública i el rol de la seguretat privada és bàsicament secundari a nivell de seguretat física, diguéssim, a nivell d'agents de seguretat, no? O sigui, és el que diríem aquest rol de suport de tot el model econòmic, diguéssim, no? I aquí us he posat aquesta foto que en realitat sembla que no tingui res a veure, però és perquè moltes empreses de seguretat privada també són empreses de neteja, de recollida de residus, de jardineria, etc, etc, val? És a dir que sorgeix una part d'aquestes empreses de seguretat privada sorgeixen d'aquest rol de suport a altres empreses, no? Aquest rol secundari. Això no obstant, i perdoneu perquè ho tinc en anglès, perquè no ho podia bueno, perquè tinc la foto, que això és una taula que vaig fer per a la meva tesi, doncs sí que trobem empreses que venen del sector de seguretat pública, diguéssim, i aquestes són empreses, sobretot, o bé empreses internacionals, que també en trobem, o bé empreses que són de... Un militar, un policia, algun oficial de la Gendarmerie Royal que es munten la seva empresa o que ni tan sols jubilats, és a dir, encara treballant, que es munten la seva petita empresa perquè tenen contactes, etc., petita o gran. En alguns casos, com més amunt dins de la seguretat pública, doncs amb contractes més interessants, més relacionats amb seguretat pública estratègica, diguéssim, no? Llavors aquí veiem que, clar, de vegades ho posem tot en el mateix sac, però que hi ha moltes diferències en aquest sentit. Vale. El que també trobava interessant, i parlant de securitització, és que aquesta professionalització de la seguretat vol dir que als hospitals, per exemple, o a les escoles, que abans hi havia un conserge, doncs ara hi ha un agent de seguretat que substitueix el conserge, no? Perquè el conserge moltes vegades era una figura informal o que no estava dins de l'estructura més bàsica de l'escola, per exemple, però això, com que diguéssim que aquesta manca de professionalitat, manca que se suposa de formació, etc., doncs fa que ja no sigui viable per un país que es vol modern, etc., etc., i per tant necessiten entrar les empreses allà, no? Com entren les empreses? Doncs reconfigurant aquest rol. El rol que era abans, sí, seguretat, però també acompanyament, etc., etc., ara es converteix de manera prioritària i central en seguretat.
És a dir, el que abans era un porter o un conserge, ara és un agent de seguretat, que també t'obre la porta, que també tal, però que no, que la seva formació principal, el seu rol principal és aquest, no? És la seguretat. Anem bé, no, encara, de temps? Vale, sí. Doncs un element també que crec que és interessant és aquesta idea d'expandir la idea de l'estat, no? L'estat privat. I de fet, això és interessant perquè aquí teniu una foto de Pinkerton als Estats Units, aquest d'aquí, sí. Que com veieu, doncs són tipus d'uniformes que recorden molt a uniformes de seguretat pública, no? Bueno, quan dic seguretat, no faré això tota l'estona, però que recorden molt a policies o així, no? I això no, té una raó de ser, no? I la raó de ser, òbviament, és adquirir legitimitat com a agents de seguretat a partir d'aquesta assimilació a l'Estat. Això li va bé a l'Estat i li va bé al règim? No sempre. O sigui, veieu aquesta també de l'altra banda? Això és del Marroc, que també semblen agents de policia, en aquest cas. No? I, de fet, una de les primeres lleis que tenim al Marroc, que és del 1916, es dedica bàsicament a dir que no poden anar vestits com a policies, que no poden assemblar-se a la policia, perquè hi ha aquesta por de confusió entre la policia i policia pública i el que en aquell moment es diu policia privada, de fet. De fet, també després es prohibeix que es digui policia privada, no? Però alhora hi ha aquesta ambigüetat entre, bueno, no volem que s'assemblin, però alhora ja ens va bé que estiguin, que tinguin aquests ulls d'estat privat, diguéssim, i de fet molta gent, bueno, gent de la que vaig entrevistar també m'ho deien, no? No, és que si hi ha una gent de seguretat estic més tranquil·la, etcètera, no? Perquè sembla com si sigui un braç de l'estat, del que vol l'estat i de la seguretat que se suposa que promou, no? Llavors, si tornem a la narrativa, que com hem dit hi havia la part de terrorisme, a més d'aquesta part de terrorisme, la gent com a amenaça, que bueno, jo l'he posat aquest títol perquè em sembla bastant clar, a més d'aquestes narratives que són globals, de terrorisme, etc., també hi ha una narrativa local que va a aquesta criminalització de la pobresa, criminalització de la gent que se surt una mica del que seria, bueno, acceptable, no? Del bon ciutadà, diguéssim, no? Bueno, això us ho passo, però us volia explicar el cas dels Charmil, que és un cas de... El 2014 van sorgir uns vídeos a YouTube d'uns xavals que, bueno, anaven així... Això és una paròdia, de fet, aquest vídeo, no? Però eren xavals de classe baixa, de barris marginals de Casablanca, que anaven vestits així, bueno, aquí no es veu gaire, però en realitat doncs aquest tipus d'estil amb cadenes o amb rellotges grans, etc. I van ser uns vídeos en què es veia, doncs, incidents molt violents, bueno, als carrers de Casablanca, no? Que eren dos o tres vídeos, però que van córrer moltíssim. Llavors, què va passar? A partir d'aquests vídeos, que van posar sobredimensionar el tema dels Charmil, doncs hi va haver un gran desplegament de la policia dins d'aquests barris. Hi va haver, com veieu aquí, doncs el primer semestre del 2014, 103.000 detencions, que després, òbviament, no totes van acabar a judici ni res, però que va ser com un desplegament total contra aquests barris, una criminalització de tot el que era una mica assimilable a Charmil, i després, a més, a part de totes aquestes operacions policials, etc., doncs també un desplegament de tecnologies de càmeres. Just l'any després van comprar com 300 càmeres a les zones més cèntriques de Casablanca, no? I una part de la narrativa que justificava aquestes càmeres era, doncs, la criminalitat, no? De fet, a mi em deien, no, si vas per Casablanca, si vas amb taxi, deixa el vidre tancat perquè et poden atacar, tal, que tampoc era molt justificat a nivell d'estadístiques, tot i que tampoc sabem ben bé. Però bueno, el cas és que en aquell moment va fer una gran pujada a nivell mediàtic de tothom parlant dels Charmil, Charmil, Charmil. Ara ja no se'n parla, ara ja ha desaparegut, no? I una mica l'explicació d'això també és
el gran èmfasi que es posa en casos molt concrets, amb la dimensió i amb l'alena aquesta de seguretat, quan en realitat tenen molt a veure amb qüestions socioeconòmiques i amb qüestions d'exclusió, no? I llavors el que és interessant aquí és aquesta criminalització i securitització de qualsevol problema social o econòmic a través de respostes policials i respostes securitàries, no? Per altra banda, també es criminalitza el que no és professional. I aquí tenim el cas també dels agents que vigilen els cotxes, que és una feina molt habitual i que era informal fins ara i que segueixen informal en molts llocs, no? Que són gent que s'organitza i que agafen un tros de carrer, a vegades s'organitzen amb diferent gent o fins i tot per famílies, i un tros de carrer durant tants dies, els altres dies una altra persona, etc. No? Bueno, doncs van començar a sortir també en els mitjans de comunicació doncs, incidents que havien passat una no sé on, l'altra no sé on, perquè de baralles, etc. I clar, això era degut a que no estaven professionalitzats, que no tenien capacitats de comunicació i a més això no era productiu perquè no arribava res dels diners dels 5 dirhams que guanyen per cotxe, no arribava o sigui, estava tot en el mercat negre, no? Això va fer que, va fer i segueix fent-se aquesta narrativa de, no, com que és informal, com que no és professional, etcètera, etcètera, doncs això és el que produeix danys, crims, etcètera, no? I bueno, ara hi ha empreses que estan treballant també amb això, no? Amb les zones blaves, que aquí ja ho tenim tot això, no? Però d'alguna manera ho trobava interessant també aquesta criminalització del que no passa per una empresa, el que no està professionalitzat, el que és informal, doncs és criminal, no? I s'ataca des de la perspectiva securitària. Vale. Això ho veiem també, aquesta seguretat privada, doncs en molts llocs com les fronteres, com hem vist, en aquest cas en el cas dels ports, on se suposa que als ports hi ha una part de seguretat privada que fins i tot també adquireixen rols de seguretat pública, és a dir, també tenen el rol de buscar si hi ha gent que es fica en els vaixells per poder anar a Espanya, etc. És a dir, que també forma part d'un rol que no haurien de tenir la seguretat privada, per exemple. I en el cas de el que us deia de la gran massificació, la privatització de terra de manera massiva, doncs trobem sobretot el cas de les zones de lliure comerç, que el Marroc és el primer país on hi va haver zona de lliure comerç, zona franca, a nivell de l'Àfrica. El primer de tots va ser, en teoria, a Irlanda. Però que són grans zones que estan controlades per fora per la seguretat pública, però per dins, doncs tot és seguretat privada i de fet els sindicats també es queixen molt d'això, no? O sigui, han informat de molts casos, no? I de moltes que es passa el límit, diguéssim, d'aquesta seguretat privada, no? Llavors és una gran quantitat d'hectàrees que estan en realitat bastant controlades internament per la seguretat privada i que òbviament la seguretat pública pot entrar, en casos concrets, però que el dia a dia és un control privat de tots aquests elements. Per altra banda, aquesta seguretat també la trobem de manera molt desigual. És a dir, aquí teniu un mapa que no es veu molt bé, però la part de dalt seria tot el que és la zona comercial de la Medina, de Rabat. I la part de baix, on posa la Dolce Vita, etcètera, Gavaville, etcètera, seria la part de Hassan, que és un barri d'origen colonial, diguéssim, que es va construir en l'època colonial, i que ara és més de classe mitja, no? Classe mitja. Llavors, tots aquests petits logos són agents de seguretat privada, val? I a l'altra banda, com veieu, no n'hi ha. O sigui, a la part més de la Medina no n'hi ha tants, no? O sigui, bueno, aquí veieu que els logos són diferents perquè són diferents tipus d'establiments, bancs, museus, escoles privades, farmàcies on hi ha seguretat privada visible, vale? Perquè això va ser una diverses caminades que vaig fer per allà,
I en canvi, a la part de la Medina, que hi ha molt de comerç, és a dir, no és per una qüestió de comerç, no? Sinó més aviat per una qüestió de distribució de riquesa, no hi ha aquesta seguretat privada. Un dels elements que ho expliquen és perquè aquesta seguretat també dona prestigi, no? El fet que hi hagi un agent de seguretat davant de, bueno, davant de l'establiment dona aquest prestigi, però alhora també perquè és diferent el tipus d'interrelació dins d'un espai, de l'espai de la Medina, on hi ha molts més ulls, diguéssim, que en un espai on no hi ha tanta gent, per exemple. No? Tot i que aquesta zona hi ha molta més gent que en altres zones encara més de més riquesa. No? Però sí que és veritat que trobem un tipus de seguretat privada, un tipus de tecnologia diferent per cada barri i en funció de la distribució de riquesa. O sigui, potser en barris on, que són més pobres trobarem càmeres de seguretat però més enfocades a controlar l'espai públic davant de possibles crims de la pròpia població, trobarem potser més entrades de la policia i en altres barris doncs, trobarem doncs, aquesta seguretat que de vegades és fins i tot una mica performativa, no? Aquesta de prestigi, etc. Moltes càmeres també de seguretat dins dels establiments, per exemple, etc. De fet, els bancs ho tenen obligat. No? I en aquest sentit, doncs, dins de tota aquesta narrativa d'això forma part de la modernitat, aquesta nova seguretat, aquestes noves tecnologies també de control i de gestió, etc., trobem les smart cities, que ara no entraré perquè veig que m'estic allargant bastant, però que crec que també són interessants d'estudiar perquè, com veieu aquí, doncs, com veieu, surt el Sàhara Occidental i hi ha inversió en temes de smart cities al Sàhara Occidental. I això és interessant perquè també forma part d'aquesta narrativa de, bueno, és que el Marroc està allà, gràcies a que el Marroc està allà, doncs es pot desenvolupar al Sàhara Occidental, hi pot haver modernitat, tecnologia, inversió, etc, etc. És a dir, forma part també d'aquest model, no? Però no només des del propi Marroc, sinó que això forma part també d'una altra narrativa global. I aquí tenim el cas de les safe cities, que són les ciutats segures, diguéssim, que estan desenvolupades aquí, en el cas de UN Women, de ONU Dones, diguéssim, que tenen un programa que és sobre ciutats segures per contra violència masclista i violència de gènere en l'espai públic, no? I clar, això és interessant, el que passa és que molt sovint, i el Marroc té Rabat, per exemple, que forma part d'aquest projecte, molt sovint s'ataca només des de la perspectiva de seguretat. I la perspectiva de doncs, posarem més càmeres al carrer, posarem més policia, és a dir, agafant la narrativa contra la violència de gènere i les violències masclistes, però reforçant una resposta concreta a això. Que és aquesta, és la seguretat. Bueno, aquí veiem també una foto en aquest fòrum amb tot de dones policies. I aquí us he posat Huawei perquè Huawei també té un programa de ciutats segures a Marrakeix, per exemple, on també, juntament amb empreses com Alsa, que és espanyola, doncs, que han posat càmeres en els autobusos, etc., per intentar evitar doncs, l'assetjament sexual en els autobusos, en el transport públic i tot això. És a dir, en realitat són paradoxes, no? Perquè per una banda se suposa que s'està intentant atacar o lluitar contra assetjament sexual en els espais públics, etc., però per altra banda s'està reforçant també aquesta mirada securitària, no? I un exemple és el cas d'ID4D, que també és per altres tecnologies identitat pel desenvolupament, no? Utilitzar tecnologies de control biomètric, que de fet aquí, bueno, aquí si teniu el DNI electrònic hi ha arribat, però al Marroc va arribar molt abans el DNI electrònic, que en realitat es podia llegir a pocs llocs perquè no hi havia tota aquesta tecnologia, però el primer prototip va arribar 10 anys abans que aquí. I de fet és una constant de que en països on les lleis de protecció de dades, etc., són més laxes, doncs aquestes tecnologies es proven primer. I m'ho va dir un empresari d'aquí, català, que tenen una empresa de reconeixement facial,
que clar, aquí els suposava molt més problema, que millor fer-ho... De fet, tenien un projecte en el port de Tànger, no? En temes de reconeixement facial. I només per acabar d'englobar-ho tot, òbviament he parlat molt a nivell general dels espais i a nivell de tota la població, però com sabeu, i això ja no m'esplayaré, no? Però en el cas del Marroc, amb el famós Pegasus i la utilització d'aquesta eina israeliana, doncs com ha afectat no només aquí i a Macron, etcètera, sinó a la pròpia població d'allà, no? Amb molts periodistes i activistes que han estat controlats. Moltes vegades tampoc estan només controlats per tecnologia, sinó així, o sigui, tothom per aquestes xarxes informals que us parlava d'espionatge que hi ha dintre, per càmeres. O sigui, hi va haver un activista que li van posar càmeres en l'aire condicionat i el van gravar. I després van escampar els vídeos d'ell. És a dir, que utilitzen moltes diferents registres, no? De seguretat, perdó, de control. Des de la tecnologia més punta, entre cometes, que és el tema Pegasus i tot això, fins a altres tipus de tecnologia. Fins fa un temps, el que es vanagloriava al Marroc era d'aquesta tecnologia humana, és a dir, de tenir tanta gent al carrer escoltant, però està clar que amb temes d'altres tipus de tecnologia més digital també s'estan posant molt les piles en aquest sentit, no? També. Llavors, el que volia, per tancar una mica, doncs jo m'he fixat també en aquests diferents tipus de seguretat que al final fan tot un cúmul o unes capes diferents de control. Per això li deia també el tancament de la vida, no? Perquè no és només allò, els agents de seguretat pública que entren quan et passes de la ratlla, sinó que és un control continu de la vida i de la mort, també. I els actors públics d'aquesta seguretat han entrat tota aquesta tecnologia, alguns s'han vist amenaçats en un principi, però d'altres també es veuen beneficiats, com us he explicat, i també es crea una competència que per part del règim també ja li va bé, no? O sigui, una competència fins i tot entre unitats, a veure qui tindrà més noves tecnologies, com veiem el cas del BSIJ, aquesta CIA marroquina, etcètera, que pren més prestigi pel fet que té tècniques molt més avançades i modernes, etcètera. I la idea aquesta de que al final aquesta privatització, que al final és millor dir-li comercialització, potser aquesta seguretat privada no debilita l'estructura del règim. És a dir, no és allò que el règim cada vegada estigui més dèbil, sinó que reforça la narrativa de seguretat, perquè la seguretat està per tot arreu, el control està per tot arreu, al final l'Estat està per tot arreu, i al final també trobem, òbviament, beneficis directament econòmics d'una part del règim, no, en això. I alhora no el debilita perquè l'Estat també és important i és un recurs necessari per regular. Ho hem vist en el cas de la seguretat privada, ho estem veient en el cas dels vigilants de cotxes, per exemple, que l'Estat has de regular, has de fer que això sigui legal i has de fer que puguem entrar a les empreses privades, etc. No? I l'Estat també serveix alhora per legitimar un tipus concret d'aquesta seguretat. Vale, i... A veure... Sí, em sembla que ja ho he cobert més o menys tot. Moltes gràcies. Bueno, doncs obrim el torn de preguntes. Allà hi ha una. Alguna més? Com, perdó? Ai, el micro. Ah. Com enlluerna, aquesta. Sí, sí, està fent una calor. Ja. Sí? Dos preguntes. Hay empresas españolas privadas de seguridad trabajando allí. Empresas españolas privadas de seguridad. Y la segunda, si pudieras hablar un poco de la carrera de armamentos entre Marruecos y Argelia, que tienen ahora. Gracias. Recuerdo.
recollim unes quantes? O... Bueno, no sé si hi ha, aquí hi ha una altra, si fem una primera ronda de preguntes. Aquí hi ha tres i després allà en el fons. Crec, si no estic mal informat, que el marró, en les últimes dècades del segle passat i actual, és un dels països més desenvolupats en construcció, per exemple, en afincar-se moltíssimes, moltes empreses de diferents sectors, si això és realitat o no. Respecte al Magreb, més desenvolupat respecte al Magreb i altres zones d'Àfrica, i si això està directament relacionat amb aquest sistema tant de seguretat pública, privada, que intentaves descriure ara. Hi ha una altra pregunta. Ah, mira, jo és aquí darrere. Fem aquest. Darrere, també. Sí. Estàs apuntant? Sí. Sí, bon dia, moltes gràcies per la presentació, que he trobat molt interessant. Jo conec el Marroc només d'una visita turística a la zona de Marrakeix. Llavors, això m'ha suggerit la pregunta de dir la percepció d'aquesta entrada de la seguretat privada i del control sobre les persones d'una forma cada vegada més general per protegir uns interessos, unes elites, etc. etc. Gairebé has descrit una distopia com el Gran Germà. No sé si estàs d'acord, ja m'ho diràs. Però la meva pregunta anava adreçada a veure si s'actua de maneres clarament o dràsticament diferents en el món ciutadà que en el món rural, en el món de domini àrab o en el món de domini berber, i la percepció que ells entenen de sentir-se controlats i moderar el seu discurs de crítica al govern, a la política, a l'economia, etc. Gràcies. Hola, bon dia. La meva pregunta era quin paper tenen aquests cossos de seguretat privats a les valles de Ceuta i Melilla, si és que també hi són, si no hi són, si és transparent la seva actuació, si és ocult. Gràcies. Val, doncs donem per tancada aquesta primera ronda, Blanca, si no s'acumula. Sí, ja, Prosegur, per exemple, està. No n'hi ha moltes, majoritàriament hi ha franceses o d'origen francès, però que en els anys 90 també moltes es van marroquinitzar. Ai, perdona, estava mirant a tu, però era allà. La que més triomfa és la G4S, que és una empresa més o menys britànica i que és l'empresa més gran en temes de seguretat privada, i BRICS, que porta tot el tema de transport de diners. O sigui, són les dues empreses que, de fet, comparteixen o es divideixen el mercat de transport de diners, i G4S és l'empresa que més potser la coneixereu perquè és famosa per temes de, bueno, de que participa en l'ocupació de Palestina, que també... també participa en centres d'internament externalitzats d'Austràlia, etc. O sigui que és paradoxal, per altra banda, també, que és de les empreses que més formació o més condicions laborals dona a les empreses del Marroc, no? Suposo que és perquè és la gran i perquè també té més prestigi i perquè també li donen contractes a empreses estrangeres. I, per tant, hi ha com... Vull dir, són totes aquestes paradoxes, no? Però en general majoritàriament són o d'origen francès i suís o grans empreses, la sueca, la britànica, etc. I moltes marroquines petites també. Val? Llavors, la carrera armamentística no en puc parlar perquè últimament no he estat treballant sobre aquest tema i no et podria donar dades concretes ni res, o sigui que em sap greu, però no, ara mateix no te la puc contestar, aquesta pregunta. O sigui, més en el cas actual, de com està el tema. Després, em preguntava vostè sobre el tema de la reforma constitucional, la nova Constitució, desenvolupament, etc.
si realment era veritat aquesta idea, no? Crec jo que era la pregunta, o si hi havia... Bueno, en realitat el Marroc és un dels països bueno, amb més desigualtats de tot el nord d'Àfrica, o era, bueno, òbviament ara, amb totes les... els conflictes armats oberts que hi ha, doncs això també... Però sí que ha venut molt aquesta idea. De fet, la Constitució va ser... O sigui, en realitat, hem anat enrere. O sigui, la Constitució et mira sobre el paper i dius ah, és millor que l'anterior, però com veiem, doncs, el nivell de repressió, el nivell de control i a nivell de desigualtats també s'estan enrere. O sigui que... Però sí que són molt hàbils a l'hora de transmetre aquesta narrativa, no? De modernització, d'estabilitat. Sí que hi ha gent que ha millorat, òbviament, hi ha gent que li va millor tot, però també hi ha molta gent que no, no? Llavors, sí que hi ha històries d'èxit, diguéssim, que són les que es veuen més, no? Potser. Llavors, aquesta distòpia de Gran Germà, potser, no sé... És que ja vivim una mica en una distòpia, no? Em sembla. Sí que hi ha una diferència entre ciutat rural, és veritat, perquè totes aquestes càmeres, per exemple, es posen a Marrakeix, es posen a Fes, es posen a Casablanca, etc. Aquesta criminalització també va més a la gent dels barris pobres, que moltes vegades són, també es parla de la ruralització de la ciutat, no? O sigui, molta gent que ve de zones més rurals. Sí que depèn de les zones rurals, aquesta tecnologia de control no està tan extensa o no és tan evident, diguéssim, és més a les ciutats, això sí que és veritat. I llavors ara a Masic no crec. És que en realitat és un binarisme una mica imposat també per això. Ara m'allargaria molt, però que en realitat la majoria de la població marroquina és d'origen amazic, el que passa que està arabitzada. I aquesta diferència, no em vull enrotllar, però va ser molt reforçada per l'antropologia colonial i pel colonialisme. Aquesta idea de que los árabes malos, los amazics más buenos y más tal, o sigui... en realitat és més, per mi és més important aquesta divisió ciutat-rural potser i sobretot a nivell de seguretat que aquesta divisió àrab-amazic. Sí que òbviament hi ha gent que té la identitat amazic molt més conscient i molt més polititzada, no? Això està clar. I zones, òbviament. Si això fa que hi hagi una moderació del discurs crític, sí, perquè el Marroc a més sempre ha jugat amb aquest element de que no saps ben bé quan et caurà sobre la repressió, no? I això fa que tothom... O sigui, quan tu saps que la línia vermella està aquí, bueno, doncs no passes. O passes, però saps quines són les conseqüències. Quan tu no saps on està la línia vermella, doncs llavors t'autocensures. És així com funciona, no? El que passa que sí també que hi ha que sí que hi ha un canvi amb les generacions més joves, amb també tipus d'expressions diferents i per diferents canals, que això també crec que està canviant i també hi ha un canvi en relació sobretot a la figura del monarca, perquè fins fa uns anys era impossible. O sigui, de fet, a les revoltes del 2011, al principi de tot, no anaven contra el rei. O sigui, anaven contra la corrupció, etc. Així, o contra els polítics en general, que sempre han estat aquesta mena de buffer zone, de zona tampó, diguéssim, perquè no arriba, la crítica no arribava al rei, no? I des de fa uns anys que sí que està arribant al rei aquesta crítica. És a dir, que sí que s'ha trencat una mica el tabú aquest, això sí. Ara, amb conseqüències. El tema de les valles no l'he estudiat jo. O sigui que, bueno, l'ha estudiat molt el centre de l'AS, en concret a Melilla i a Ceuta, la seguretat privada, més a nivell tecnològic sí, però d'agents de seguretat privada jo no he anat a fer observació ni a estudiar-ho. Per tant, no, sempre em fan aquesta pregunta, o sigui que algun dia hauré d'anar, però no et puc contestar en concret. Ja està. Doncs hem tancat la primera ronda, una pregunta més. Gràcies, Blanca. Dues.
Sí? Ara. Sí, que ens pot sobtar una mica la qüestió del Pegasus que parlaves, però des del teu punt de vista, en el cas marroquí, el grup de finances que controla absolutament la economia són sefardites, bàsicament. Doncs la relació que tenen amb el món aquest tan complicat, doncs no és tan llunya. No sé si... Sí. Jo puc explicar una anècdota personal perquè entenguem totes aquestes qüestions de la seguretat jurídica. En els anys 90 vam fer una fàbrica tèxtil de Terrassa transposada a Casablanca, Setat, a 60 quilòmetres. S'havien de recalificar uns terrenys, hi havia un secretari del Ministeri, dos senyors amb xilava parlant àrab s'hi van oposar, els van portar a una habitació al costat i als dos minuts la qüestió estava arreglada. Això funcionava així llavors. I la mà d'obra era tirada amb manobres de primeríssim nivell, però des dels anys 90 ara s'han instal·lat moltíssimes empreses i s'han subcontractat moltíssimes empreses. Per tant, que hi hagi espionatge com estem parlant tampoc és una cosa tan diferent. I els grups francesos, el Mediterrani, etc., que han posat tota la costa d'hotels des dels anys 80 fins ara no han parat de construir. Però clar, les èlits marroquins, quan han d'anar al metge o al dentista, se'n van a París directament, no tenen cap problema. I la segona pregunta al fons, recollim, si podeu passar el micro. No tenim aquí... Sí. Hola. Hola. En aquesta explicació de la seguretat privada, no sé si tenen incidència en la repressió que hi ha en el Sàhara Occidental, si col·laboren amb l'Estat o no formen part d'aquesta... I una altra cosa és que el monarca és el gran propietari de l'agrícola i industrial de Marroc, si utilitza també la seguretat privada en el seu àmbit, o un aparell de la mateixa possibilitats de repressió com ho fa l'Estat formal, aquestes àlits, sinó ell, està, no sé, té un 40% del PIB o més, no sé la dada exacta, però sé que és un gran interventor en l'economia marroquí. Gràcies. Doncs Blanca, com vulguis, pots... Hi havia alguna més? Crec... Sí. Ah, perdona. Em poso aquí. Val. Jo volia comentar, no sé si és ben bé una pregunta, però si quan parles de que amb la seguretat privada es reforça la presència de l'Estat a tota, bueno, per a més bandes del país, no? Jo no sé si fas alguna diferència entre el que seria seguretat privada de les empreses, que entenc que la paguen les pròpies empreses i que és un negoci empresa-empresa, o la seguretat que jo diria que és externalització de la seguretat pública, no? Com entenc l'exemple que has posat en el port, no? Que és un espai públic on hi ha una seguretat privada, que jo aquí diria que és això, no? Que si fas alguna diferència entre aquests dos tipus de seguretat privada. Val. Doncs, moltes preguntes. En el cas d'Israel, bueno, ja ho vam veure, no? Que han normalitzat relacions, és a dir, que... I normalitzat relacions explícitament, perquè les relacions ja hi eren des de fa molt temps. O sigui, ja sabem que des de Hassan II també tenien relacions també amb temes d'intel·ligència, amb Israel. Per tant, sí, que no sorprèn. L'únic que crec que és interessant és el fet que sigui el Marroc i que fins ara doncs, tenia aquesta narrativa molt de la seguretat humana, la intel·ligència humana, i que realment s'ha posat molt en tecnologies de control, no? I tecnologies d'espionatge, etc. Que Pegasus no és el primer, però que sí, que no és per sorprendre's, vaja. Només és per tenir-ho en compte. Ai, interessant l'anècdota, gràcies per l'anècdota aquesta de l'empresa a Casablanca. En el cas del Sàhara Occidental,
Les empreses de seguretat privada, com he dit, segueix sent molt la seguretat pública la que porta, diguéssim, el pes de l'ocupació i de la repressió, etc. Però sí que, per exemple, a Dakhla o a l'Aïun, o en zones on també hi ha més desenvolupament amb el tema, ara estem intentant treballar el tema aquest de la seguretat privada també al voltant de la indústria de la pesca. Però és molt difícil extreure, bueno, trobar informació i que, bueno, treballant amb activistes també que puguin passar aquest tipus d'informació. Però sí que el que sabem, clar, que a la indústria i als ports i això sí que hi ha també seguretat privada. Però el que deia abans, o sigui que és que per mantenir, diguéssim, aquest, o per assegurar-se d'aquesta extracció de recursos, no? No està tan directament implicada en la repressió de la població civil en una manifestació o en el que sigui, no? Pel Monarca, igualment sí que, bueno, vaig trobar una empresa que estava bastant directament relacionada, però no directament relacionada amb el Monarca, però sí que amb gent molt propera a ell, no? I són empreses, per exemple, en el cas d'aquesta que amb qui vaig poder parlar, que havien estat, bueno, el fundador estava dins del Ministeri d'Interior, havia treballat directament amb Dries Basri també, i de fet ell em deia, no, però que nosaltres no tenim guàrdies de seguretat, tenim agents de no sé què, agents de seguretat, no? O sigui, ja li donava una altra categoria perquè no es volia mesclar amb la seguretat aquesta més de carrer, diguéssim, i aquests sí que participen de protecció de, doncs això, d'elits o de, a nivell polític o el que sigui. Tot i que, com ja dic, al Marroc, per exemple, a les presons, només està tecnologia privada, o sigui, empreses privades de seguretat estan a fora. O sigui, i de fet, una de les demandes és, no, és que nosaltres volem entrar. O sigui, volem que aquest partenariat privat-públic sigui molt més. Perquè, clar, s'admirallen amb els Estats Units, per exemple. Volem que sigui com els Estats Units. Això és el que diuen les empreses privades. És a dir, que no hem arribat aquí, encara. La distòpia encara no és 100%. A nivell de la diferència, no sé si ho he dit, ho he contestat tot, sí. Però ens falta la diferència de la Neus, la diferència entre clients privats i el client que és l'estat públic. És que depèn molt del tipus de client també, no? És a dir, una de les fotos que us he posat són d'empreses d'una empresa en una regió, a la regió Fes-Bulman, que eren agents de seguretat a tots els establiments d'educació primària i secundària de la regió. O sigui, estan directament amb l'educació pública, diguéssim, a establiments públics, i que s'estan queixant perquè portaven 4 mesos que no cobraven, per exemple, no? Agents de seguretat. Però és la regió de Fes-Bulman. Potser en una altra regió és diferent, no? I després també tinc casos d'empreses que també tampoc paguen i són empreses privades estrangeres, per exemple, no? Sí que és veritat que la narrativa dels propis agents de seguretat és, no, volem estar amb G4S, les empreses europees paguen millor perquè tenen els seus propis protocols, una altra paradoxa, no? Aquests propis protocols de condicions laborals, que són empreses franceses o el que sigui, i llavors ens han de pagar millor, o almenys en lloc de fer 2 torns, és a dir, que una persona hagi d'estar 12 hores dreta, doncs fem 3 torns al dia, no? I coses d'aquestes, és a dir, que és la paradoxa aquesta, bueno, ho he repetit moltes vegades, però que al final hi ha empreses de seguretat privada que ofereixen serveis a empreses transnacionals que estan extraient recursos, etcètera, explotant, etcètera, però que tenen millors condicions de vegades que les que dona el propi estat o propis clients locals, no? Per tant, però bueno, que no hi ha una diferència tan clara, diguéssim, depèn molt de l'empresa. Ai, perdona, i també em deies en relació al port. El port és un cas especial també perquè també hi ha seguretat privada que sí que està molt formada. O sigui que, clar, depèn, perquè han de seguir els estàndards internacionals a nivell de port, han de saber anglès, informàtica... vull dir que això també depèn del tipus de posició que ocupen, no? Ja està. Gràcies. Thank you.
Gràcies, Blanca. No sé si hi ha més preguntes. Bueno, doncs ho deixem aquí, molt puntual, aquesta ponència. Tenim mitja hora de pausa fins a les 12, que hi ha la segona ponència, amb l'Albert Caramés, company també teu, Blanca, i moltes gràcies per compartir les conclusions d'aquesta tesi feliçment acabada. Sí, gràcies a vosaltres. Gràcies.